Benvingudes i benvinguts a Compostamania, el programa de divulgació ambiental del Consorci de Residus COR. Avui estem a Ontinyent, on visitarem el Col·legi Bonavista per conèixer el seu pioner programa de compostatge. Estic amb Germán, que és un dels responsables d'esta comissió ecològica que teniu així al col·legi. Diguem que és el responsable més pràctic, perquè ell és el que explica als xiquets com tenen que actuar amb el compostatge, com treballar en l'hort. Germán, moltíssimes gràcies per atendre-nos. A vosaltres per vindre a l'escola. Des de quan porteu este projecte endavant així en el col·legi? Doncs mira, ja fa molts anys que l'escola sempre ha estat molt sensibilitzada a una necessitat de canvi del model actual de reciclatge i ja fa molts anys que reciclem. No al volum que fem ara, ja des que va començar el projecte Composta Escola del COR. Conta'm-nos a tots com és el cicle per arribar a l'etapa final del compostatge. Molt bé, doncs mira, tenim organitzat de diferents canals de replegada dels residus. El més gran i el més voluminós és el que genera el menjador escolar, que és on se queden tots els xiquets tots els dies, i aleshores són quasi 200 comensals tots els dies que generen molt de residu. A nivell de totes les aules tenim uns cistells que es va proporcionar el COR també, que allà va tot el reciclatge, tot el material compostable, i després en el pati també tenim cistelles dipositats en diferents llocs i allí els xiquets quan acaben l'esperit del plàtan o la poma o les restes que són compostables que prèviament ja s'ha treballat en l'aula, les dipositen ahí. N'hi ha un calendari de recollida, cada setmana li toca un grup de l'escola i ells saben que han de vindre. Després en els compostadors tenen uns còdics de colors, cada color és per a un dia i així anem organitzant tot. És un procés a llarg termini, el procés mínim pot ser de 6 mesos per a que el compost siga vàlid per a l'hort. N'hi ha que anar remenejant-ho, n'hi ha que ficar en les cistelles, les xiques tenen que tirar aigua també perquè té que tindre un grau d'humitat necessari per a que tota la matèria vagi podrint-se. El punt final ja és quan el compost ja està realitzat, que normalment sol coincidir a final de curs, i que el traiem i el tirem a l'hort. Un procés llarg, però un procés educatiu per a formar els xiquets del futur a saber utilitzar el compostatge i utilitzar totes les matèries, les orgàniques, les no orgàniques, i saber diferenciar també, no? Correcte. Com veus aquest futur? Tenim l'esperança de que tots els xiquets que tenen aquesta vivència, que a fi i al cap són els ciutadans del futur, doncs tinguin interioritzat aquesta necessitat de que no podem seguir en el model actual i que n'hi ha que reinventar-se un poc de com donar-hi solució a tot això. Aquesta malla serveix per a que els ratolins no entren dins de la compostera. Quique, director del Col·legi Bonavista, un col·legi pioner en tot el procés del projecte de compostatge. Però així al col·legi no és només compostar, sinó que teniu un projecte de sostenibilitat total. És un projecte molt integral on no únicament forma part el professorat. Al mateix temps també el personal de cuina, el personal educador. Fem molta formació per tirar endavant aquest tipus de projecte. El tema de que l'alumnat vinga a peu a l'escola, que utilitzi les bicicletes per vindre al col·legi. Tenim una comissió de treball que s'anomena una comissió ecològica, en uns objectius marcats, uns objectius de donar resposta a les necessitats autèntiques de desenvolupament del nostre alumnat, fent uns patis actius, utilitzant materials naturals. Ha costat molt tot aquest procés o encara esteu formant tot aquest organigrama? Iniciar un procés porta sentar-se, planificar-lo, organitzar-lo, mirar els recursos que tenim, d'allò que disposem, des del centre i des de les famílies, de les quals vull donar les gràcies perquè tenim molt de suport de famílies i també molt de suport de l'Ajuntament. Sabies que cada ciutadà del COR genera un poc més d'1 quilo de residus al dia? Més de la meitat d'estos residus són orgànics. El compostatge és en unes bessures especials per a no tirar el fem, les pells de les frutes, però normalment no tirem llima. Les tirem ahí. Totes les famílies van a fer castanyes. Tirem en la compostera, li posem fulles i ho mesclem per a reciclar, per a reutilitzar. Totes van menjar fira al Bonavista. Hi ha una bessura d'estes que és una el dilluns, l'altra el dimarts, l'altra el dimecres i l'altra el dijous i l'altra el divendres. Càscares d'ou, les pells de plàtan, sí.
Pues nosaltres tenim faves. No sé, era una fruita que ens va dir la professora que no podíem tirar-la perquè La pell de la mandarina o de la taronja. Ah, no? Perquè aquest àcid que té és malo perquè els cucs que té per dins no s'ho menjarien. De taronja? Sí. Sí. Seria taronja. Quantes coses hem après al Col·legi Bonavista. Ens veiem al pròxim programa de Compostamania.